Però és cert que ens hem trobat amb una Girona molt diferent de la que en majoria absoluta es va governar. Ja no és la Girona de 60.000 habitants d'en Quim Nadal, és la Girona de 100.000. Ja no és la Girona en què estava equilibrat els nascuts a Girona i els vinguts de fora. Ara els nascuts a Girona són el 34%. La majoria ha nascut a fora. I som plenament gironins. Ens estimem molt aquesta ciutat. Però som molt diversos. I és això la Girona que ara tenim. Una Girona que se'ns ha complicat molt a partir del 2007. La crisi econòmica ens ha agafat amb el pas canviat. Tenim un teixit econòmic, unes 8.000 empreses a Girona, petites i micro, del sector serveis. I aquestes han patit, com ningú, la crisi econòmica. No estaven moltes d'elles preparades. I, permetin-me, malgrat que els propietaris d'aquesta caixa no són els de les anteriors caixes, permetin-me, en què també els hi ha faltat en aquesta transició, primer, avís per a navegants respecte a aquells crèdits fàcils que, com deia Pitarra, no hi ha duros a 4 pessetes. Per tant, aquests crèdits fàcils, on semblava que això era possible, s'havia d'haver fet advertir als navegants. I després, passar-te de voltes. És a dir, aquelles empreses que tenen enormes dificultats per pagar els sous dels seus pocs empleats, per aconseguir aquella matèria prima necessària i per poder després rebre la compensació d'allò que han portat en el mercat perquè tarda molt en cobrar. Jo sé que hi ha gent que diu això i gent que diu que ells són el partit amic de l'empresa. I això és una cosa que a mi sempre m'ha sobtat. Jo penso que hem de ser amics de tots. I en aquest cas sí que és molt important ajudar a l'empresa, però no a alguns empresaris, a l'empresa, que té noms i cognoms i no té avaladors. I això és el que, canviant els governs, no es veu. Acabem confondre l'estereotip del gran empresari i aquest el convertim amb l'empresari real, amb l'emprenedor real, que és molt diferent, que s'assembla més a un autònom que no pas a aquests senyors que tenen tants i tants diners, molt preocupats pel seu patrimoni, no sigui que es morin i el seu fill, pobret, heredi poc. No és aquest el gran problema, no és aquest el gran problema d'aquest país. És amb això que nosaltres hem treballat. Estem entenent que aquest és el camí en què l'Ajuntament no pot ser neutre, no pot ser neutral, ha d'estar present en el teixit econòmic. I això ho diu una persona que ha treballat de valent amb l'acció social. Perquè una persona, si té feina i té habitatge, no necessita dels serveis socials. Ara bé, si no té feina i habitatge, és imprescindible els serveis socials. És imprescindible que perdi la vergonya, perquè no és un perdedor, és un damnificat. És molt diferent, Que algú ha rebut una pedrada no és el mateix que el que tira la pedra. Per tant, és claríssim que aquest és un damnificat que la societat l'ha d'ajudar per tornar-lo a posar al rail i que pugui tirar per si mateix. D'aquí l'esforç que hem fet en polítiques socials, però ho tenim molt clar, aquest esforç no el podrem continuar fent si no hi ha canvi i renovació econòmica. I això no pot fer el mateix que s'ha fet abans portant el mateix resultat. Hem de ser capaços d'obrir camins i camins nous. I això, Núria, ho saps, la formació professional. Se'n parla molt i es fa poc. S'aprofita poc els recursos i encara aquells recursos són els barats. Administratiu, perruqueria, mentre haurien de ser, ostres, tota l'economia verda, tota l'economia amb expansió, que pot fer d'aquestes comarques, per la realitat que té i d'aquesta ciutat, capdavantera. És